Molt bona nit, molt bona tarda a totes i a tots. La veritat és que fa un goig immens sent una tarda com avui aquí a Terrassa i veure això, tants ulls, tants somriures, que no tenen por, perquè justament és això, el capital del capital és la por. El nostre capital és justament aquest, les mirades, els somriures, la il·lusió. Amb això és amb el que nosaltres bastirem aquesta societat, aquest país nou que començarem a fer a partir del 27 de setembre. La veritat és que nosaltres, una organització política com la nostra, com deia el Quim, que nosaltres el que volem ser és això, ens sentim representats per tots aquells i aquelles que lluiten en la transformació de la societat. Quan nosaltres concorrem a aquestes eleccions, molta gent ens deia, caram, si hi ha organitzacions polítiques que defensen la independència i han organitzat una coalició, hi ha forces polítiques que també estan defensant, en aquest sentit, una transformació de la societat, què feu vosaltres anant soles? I nosaltres pensem que tenim alguns elements que ens caracteritzen i que justament volem posar sobre de la taula, volem explicar, volem fer pedagogia al voltant d'ells durant tot aquest procés i el que vindrà. I això és el que fa que nosaltres vulguem anar soles a aquestes eleccions per explicar, per fer aquesta pedagogia i per intentar ajudar en aquest procés de transformació també del que és el relat i la pràctica política. Fixeu-vos, en resum, jo us diria, per resumir això que nosaltres som i jo penso que nosaltres som i no són els altres, és que nosaltres no som un discurs, nosaltres som una pràctica. I què vol dir això que nosaltres som una pràctica? Com s'exemplifica? Doncs per exemple s'exemplifica amb el Roc, amb la Carme, amb la Belén, amb el Marc, amb els nois i les noies, els homes i les dones de la CUP d'aquí a Terrassa, que són els que han muntat aquest escenari. Són els que han organitzat tot aquest escenari tan preciós. Això ho fem nosaltres. Els altres lloguen empreses. Això som nosaltres. Però és que també som altres coses, com deia en Quim. Nosaltres ens limitem el sou perquè entenem que a les persones a les que representem nosaltres hem d'empatitzar amb elles. I empatitzar vol dir situar-nos en la mateixa situació que es troben. Per tant, si nosaltres vivim en una societat on existeixen 472.000 persones en aquests moments que no poden cobrir les seves necessitats més elementals, nosaltres hem d'estar d'acord amb aquesta realitat. I això és el que nosaltres fem. Fixeu-vos, nosaltres ens posem la bena abans de la ferida. I en aquest procés nosaltres hem dit que a les institucions només hi serem durant 4 anys els nostres càrrecs electes al Parlament. I amb això nosaltres estem disposades fins i tot a sacrificar el capital polític que representen persones com el Quim, com la Isabel o com el David. Persones que evidentment aquestes persones, ja ho heu vist, elles continuen i continuaran fent política com per exemple el Quim avui, aquí a Terrassa, i el David i la Isabel en qualsevol altra banda, diguem, dels països catalans. Una altra cosa que ens caracteritza a nosaltres, que tenim nosaltres i no tenen ells, i no tenen elles. Fixeu-vos, nosaltres quan anem als llocs sempre portem una motxilla. En aquesta motxilla nosaltres hi portem il·lusió, hi portem esperança, hi portem rebel·lia, hi portem aquesta fe en la voluntat de la nostra gent per construir una societat diferent. Nosaltres hi portem això. Els altres no és que hi portin una motxilla, no. És que els altres a darrere hi tenen un Airbus per posar tots els corruptes que tenen a les seves files. I finalment, nosaltres no tenim cap deute amb cap entitat bancària. I això és important, perquè totes i tots ho sabeu, que hi ha una dita molt nostrada que diu allò de que qui té el cul llogat no seu on vol. Doncs nosaltres podem seure i dir el que ens plagui perquè no tenim cap deute amb aquestes institucions. Molts d'altres no poden dir el mateix. I nosaltres, a banda de la nostra pràctica, que ja us dic, jo la resumiria en que nosaltres som un discurs, som una pràctica i no som un discurs, i també us diria que nosaltres
hi ha dos elements que també ens caracteritzen en aquest fet polític. I és que nosaltres, quan anem a fer campanya, no ens traiem una calculadora. No mirem quants vots ens dona o ens treu el que diem, sinó que nosaltres diem allò que pensem. Nosaltres diem allò que creiem que és l'oportú, l'ideal i el necessari per bastir aquesta societat diferent. Nosaltres entenem que la política es fa amb el cor i amb passió, perquè la política que no es fa amb cor i amb passió no és política, és un negoci, i nosaltres no en fem negoci de la política. I evidentment que tenim elements que a nosaltres ens caracteritzen i no caracteritzen als altres també. I és que nosaltres hi ha dues divises que hem posat des del primer dia sobre de la taula i que nosaltres ens hem mantingut intransigents amb elles. La primera, la independència. Nosaltres hi érem, hi som i hi serem. I ho tenim clar des del principi, tal i com us ha explicat el Quim. La segona, nosaltres entenem que aquest procés té sentit per construir una societat millor. Per tant, per nosaltres la independència és un instrument formidable per bastir una societat des de l'esquerra. Però per nosaltres l'esquerra avui no és la gestió de la misèria. Nosaltres no venim a construir un estat que serà una gestoria de la misèria. Per nosaltres l'esquerra avui és començar a bastir amb tots aquells i aquelles que ho estan fent als barris, als pobles, en cadascuna de les nostres llars, un projecte de societat diferent. Per nosaltres avui l'esquerra o és transformadora o no serà, perquè s'ha acabat el moment del pacte social. Avui el que ens cal és transformar aquesta societat podrida, corrupta i angoixada i trista. I per això hem de fer front, primera, a un capitalisme voraç, que després de la crisi del 2007 s'està reestructurant per tornar a recuperar els seus beneficis. I com ho està fent? Ho està fent collant cada vegada més les condicions de vida dels treballadors i de les treballadores, les condicions de vida de les classes populars. Ho està fent a partir de mercantilitzar tots els nostres drets, tots els nostres recursos naturals, com explicava la companya amb l'aigua. Ho està fent a través de prendre decisions de forma cada vegada més autoritària, més allunyades del control de la ciutadania. Aquest capitalisme ha renunciat a construir societats i el que fa és construir supermercats, amb tants drets com diners tenim en els nostres comptes bancaris. Ja no és una societat de ciutadans i ciutadanes, el capitalisme construeix una societat de consumidors i consumidores i nosaltres no ho permetrem perquè tenim dignitat de classe i tenim dignitat també de ciutadania. I la Unió Europea, un altre dels elements que a nosaltres ens afecta i que quan nosaltres parlem d'independència som conscients que no podem ser independents amb aquesta estructura que determina les nostres vides. Una Unió Europea que des del minut 1, des del Tractat de Roma, l'acta única, el mercat únic, la moneda única, s'ha construït d'acord amb els interessos de les grans èlits productives i de les grans èlits financeres. Europa no ha sigut mai l'Europa dels pobles ni l'Europa dels ciutadans. Europa des del primer minut, aquesta Europa ha sigut l'Europa del capital. I nosaltres aquesta Europa no la volem, perquè nosaltres volem construir una altra Europa. I per això nosaltres diem, sí que som europeus, sí que volem ser europees, però aquesta Europa nosaltres no la volem. Nosaltres el que volem és l'Europa solidària, l'Europa que tendeix la mà, l'Europa que estén la mà a l'altra riba del Mediterrani i els diu als nostres germans i germanes: veniu a casa nostra perquè sereu benvinguts i benvingudes. Fins i tot quan les nostres institucions, en lloc de fer prevaldre els drets humans, fan prevaldre els exèrcits per controlar persones i fan prevaldre les fronteres com si fossin barrots. Nosaltres som independentistes sense fronteres. Nosaltres volem l'Europa de la solidaritat. Nosaltres volem l'Europa de l'Elisabeth Eidenbenz. Elisabeth Eidenbenz, aquesta dona que va ajudar a donar llum a les nostres mares republicanes, que les institucions europees tractaven com a gossos en els camps d'exiliats que hi havia a la Catalunya Nord. Nosaltres som l'Europa que dona llum, no l'Europa de la mort. I a la Troika,
aquesta troica que ens imposa aquestes condicions de les retallades, del deute, i que ens diu que no hi ha més mecanisme per solventar els problemes que té la nostra societat, que aquest mecanisme absurd de continuar transferint els recursos dels pobles, els recursos de les societats per pagar el deute. Nosaltres, aquesta troica, el que li diem, des d'aquest raconet del Mediterrani, des d'aquest raconet que és casa nostra dels països catalans i que ho escoltin a Madrid i que ho escoltin a Brussel·les, que els països catalans seran la tomba de la troica, perquè aquí començarem a plantejar-li aquest pols sense por, aquest pols decidit, aquest pols que portarà a entreveure, que portarà a assenyalar l'absurditat de les seves polítiques. I ens queda l'estat espanyol, perquè jo sempre plantejo que troica més estat espanyol és retroica. I troica més estat espanyol més govern de la Generalitat neoliberal és l'infern. Aquest estat espanyol que ens diuen alguns companys i companyes, no, és que podem reformar-lo, es pot fer una reforma constitucional que respecti els drets de les persones i els drets dels pobles. Nosaltres els diem, no, és impossible. Aquesta pel·lícula ja l'hem vista, aquesta pantalla ja l'hem passat. L'estat espanyol no és neutre, l'estat espanyol no pot ser de dretes o d'esquerres. L'estat espanyol és una entitat, és un artefacte que sempre ha servit per reproduir els beneficis i els interessos dels oligarques que operen en aquest escenari de la península ibèrica. L'estat espanyol és socialment injust, sempre ho ha sigut, democràticament autoritari. Fixeu-vos que l'estat espanyol encara ara subministra i paga amb fons públics un mausoleu a un dictador feixista, l'únic que queda a Europa, el Valle de los Caídos, finançats amb recursos públics. L'estat espanyol que encara té enterrats a les cunetes els nostres avis i les nostres àvies republicans i republicanes. Aquest era el seu delicte, ser defensors de la llibertat i defensores. Aquest estat espanyol que no reconeix que a les sensibilitats nacionals, a les sensibilitats culturals diferents a la seva, els imposa les seves lleis com si fossin barrots. Nosaltres no el volem, aquest estat espanyol. I fixeu-vos si som internacionalistes nosaltres també en això, que nosaltres els diem a les classes populars espanyoles, si voleu trencar el règim del 78 de veritat, si voleu començar a construir una societat diferent, preneu exemple del que fem nosaltres i ajudeu-nos a deconstruir aquesta estructura decrèpita que és l'estat espanyol. Perquè nosaltres afirmem en aquest procés, aquest 27 de setembre, del 27 de setembre en endavant, nosaltres afirmem un projecte de societat. Nosaltres no volem ser els escolanets de l'Artur Mas. Nosaltres no volem ser l'esquerra del procés. Nosaltres volem afirmar un projecte de societat diferent. Un projecte de societat que ja batega en les cooperatives de consumidors i consumidores, ja batega en les finances ètiques, ja batega a la PA, ja batega en els projectes de sobirania alimentària, ja batega en la defensa dels drets socials, de l'educació, de la sanitat, ja batega en la defensa de les pensions públiques i de qualitat. Aquesta és la societat que nosaltres volem fer créixer. La societat de les persones, la societat de la dignitat. I aquest projecte no és compatible en continuar gestionant la nostra societat amb la mà de ferro del neoliberalisme. Per això nosaltres, aquest 27 de setembre, com diria el poeta, nosaltres venim a recuperar els mots, a salvar el nom de cada cosa, a seguir el recte camí que ens ha de portar al ple domini de la nostra terra, però també de la nostra vida. Visca la terra!